aquí, en aquest indret, hi havia l'hostal del Mustafrans, l'hostal del Joan Corrades i Bosch. Aquest hostal va néixer, el senyor Joan Corrades i Bosch, era un traginer d'Hostafrans de Sió, un poblet de la Segarra, que no era l'hereu, era el cavaler, i va decidir guanyar-se la vida fent de traginer. En els seus viatges a Barcelona va veure que a vegades se li feia de nit i no podia entrar a Barcelona perquè hi havia el portal de Sant Antoni i la muralla més enllà, on actualment hi ha la sala al carrer Lleida, seria més cap enllà. I va decidir, doncs, podíem fer una cosa, va anar replegant diners. Sempre surt el nom de Joan Corrades, però jo crec que la seva dona, la Maria, també va tenir una gran representació, perquè era la que administrava els diners, educava els fills i les filles i donava el menjar i treballava la terra mentre el marit feia de traginer. Per tant, sempre és la gran oblidada, com totes les dones del país i del món, però cal fer-li també un homenatge. Llavors, aquest senyor va decidir comprar les terres, van ser 5.000 metres quadrats. Abarcava tot el que actualment és el centre comercial, el que seria el Coll dels Enfocats, tot això, i estava aquí. Primer va fer aquest petit cobert i a poc el van ampliant fins a aconseguir fer l'hostal. Aquest hostal, no era un hostal, perquè hi ha una llegenda que diu que potser Hostafrans ve de que l'hostal era una zona que no es pagava. No, a l'hostal el pagaven. El que sí que era una zona franca on es podien fer tràmits de bestiar i contractes sense passar pels burots ni els drets de consums. Per tant, aquí era, diríem, la zona franca per negociar, però s'havia de pagar l'hostal. El nom sembla que ve perquè, com era Hostafrans, ell era d'Hostafrans de Sió, li deien, com ja he dit al començament, l'hostal tal d'Hostafrans. I llavors ell va anar fent, i el 1897 va ser ell que amb el seu carro va traslladar l'Àngel Custodi des de l'església de Santa Anna, que l'havien tret del portal de l'Àngel, fins a la parròquia, que era una petita capella, no era el que hi ha ara, i va ser ell el que va traslladar l'Àngel Custodi, i se'l considera una mica la fundació de la comunitat de veïns i veïnes d'Hostafrans. Com a últim resquici, que sí que alguns de vosaltres heu vist, és que aquí hi havia, aquí a tocar, hi havia la Casa dels Pollets. Aquesta Casa dels Pollets, que va funcionar fins l'any 1980, que molts i moltes de nosaltres hem tingut ànecs i pollets a casa perquè... per criar i després... no sé què en fèiem, però en teníem. Van tancar això cap als 80, van tancar i va ser enderrocada el 2013. Era un dels edificis auxiliars d'aquest hostal d'Hostafrans. Per tant, encara havíem vist, alguns de nosaltres, havíem vist un resquici d'aquest antic hostal. I amb això, perquè ja no m'allargo més, perquè podria seguir amb la història d'Hostafrans, però ja no m'allargo més i espero que us hagi agradat. I res, que més aviat tinguem el museu, perquè hi ha poques coses d'Hostafrans i val la pena que això es vegi. Sí? Un, dos, tres. Ah, és pel revés. Li passo la paraula amb el conseller del barri d'Hostafrans, amb el Manu, que ens ha de fer unes paraules. Bé, doncs moltes gràcies, primer als meus interlocutors que m'han precedit i a tots vosaltres per deixar-me dir les meues primeres paraules com a conseller del barri. Hostafrans és un barri amb molta història, com més de dos segles d'història, que va sortir, com ha dit la Lluïsa, al voltant d'un hostal que estava situat aquí, molt prop de nosaltres, i que va ser un lloc d'acollida per a tota la gent que arribava tard, que no podien anar a Barcelona i es trobava al carrer. Va ser un negoci, però un negoci molt intel·ligent que va sortir d'una necessitat humana i va donar lloc a un lloc de refugi per a la gent. I a partir d'ahir va crear vida i va crear barri. Aquest depòsit és part d'aquesta història, que tenia a aquest hostal. I ens explica com és important connectar el passat amb el present i com Hostafrans i el seu origen està connectat a la ciutat de Barcelona. Perquè Hostafrans és un lloc d'encreuament, on la gent que s'anava, la gent que venia, passava per aquí. Doncs aquest depòsit és un estat fantàstic. No sé si l'heu vist, perquè desgraciadament no podem veure-lo avui, però les fotos és meravellós i es mostra com... Bueno, me va fer pensar una metàfora, és com està l'esperit del barri. És igual de fantàstic i estem veient totes les festes majors. Hostafrans era un lloc d'acollida i acollida no és sols fer un sostre o donar un llit per a dormir. Acollida és fer barri, és donar oxigen, cuidar els nostres carrers. Ja faig una petita intervenció i dic cuidar els carrers també és el patinet anar per on toca, no per la vorera, ¿vale?
cuidar i ficar el fem on toca també, però també és cuidar nostres les escoles, els majors i el comerç. Vale? Va ser un lloc de comerç i encara ho és. Per tant, aquest supòsit ja ha fet la seva feina i ara ens toca a nosaltres, als habitants presents i futurs del barri, continuar aquest legat. Vale? Cuidem el barri, cuidem els negocis i ja per acabar, no recordo les gràcies per vindre i espero veure-vos l'any que ve tant. I aquest ja, el que ja ho sabeu, aquest és...